Bé, doncs segur que moltes de les fruites i verdures que utilitzaran en aquest grau sortiran del Mercat Central de Barcelona, que de fet proveeix el 74% dels productes d'aquest tipus que serveixen a tot Catalunya. Un mercat que, per cert, es modernitza gràcies a la inversió de 20 milions d'euros. Així era el mercat de fruites i hortalisses a començaments del segle XX, ubicat al Mercat del Born des del 1878. No va ser fins al 1971 que el van traslladar a la zona franca, a Mercabarna. Ara el mercat ha quedat obsolet. Un acord entre l'Ajuntament i els majoristes permetrà renovar-lo. No s'amplia en superfície, sinó en funcionalitat. S'ha de reforçar estructures, s'ha de reforçar coberta, s'ha de posar elements contra incendis. És un tema de millores tècniques per aconseguir que el mercat continuï sent punter i que, a més, el producte sigui més ben tractat, si pot ser. El cost el pagaran íntegrament els empresaris. A canvi, l'Ajuntament s'ha compromès a renovar les concessions que acaben el 2020 per 17 anys més. I aquesta ha estat una iniciativa pionera i inèdita a Espanya i que vam fer servir també, com vostès recordaran, per assolir també un important acord en el mercat central del peix. El mercat abasteix uns 10 milions de persones. Anualment comercialitza 1 milió de tones de producte a l'any que arriben de tot el món. Entre els 3 primers d'Europa només es supera el de París. I ara us parlem de la inquietud entre els veïns i comerciants